Hola, Menorca. La Conselleria de Salut i Consum posarà en marxa el procediment per a l'elaboració d'un pla funcional del Centre de Salut Canal Salat amb l'objectiu de definir les millores assistencials i les necessitats d'espai que s'han d'abordar els pròxims 10 anys. En el transcurs de la visita al Centre de Salut Canal Salat, la consellera Patricia Gómez ha recorregut l'edifici i ha rebut les explicacions de com és l'activitat diària per part del director, el doctor Francisco Sánchez Cabrera, i la supervisora d'infermeria, Joana Begú. Inaugurat el 1992 i ampliat el 2007, Canal Salat té assignades actualment 28.324 targetes sanitàries, el 17% de les quals corresponen a usuaris de més de 65 anys. L'equip d'atenció primària està format per 13 metges de família i 13 infermeres, 3 pediatres i 2 infermeres de pediatria, 17 administratius saladors i 10 auxiliars d'infermeria. De mitjana, les consultes de medicina de família atenen 38 pacients dia i les de pediatria de 9 infants dia. La demanda de consultes d'infermeria s'ha incrementat els darrers 10 anys i ha passat de 15 a 23 pacients dia. Canal Salat també disposa de servei de radiologia, un laboratori, un hospital de dia per administrar tractaments oncològics i una unitat d'hemodiàlisi, a més d'una unitat de salut bucodental, fisioteràpia i una unitat d'atenció a la dona. Pel que fa a l'estadística de la pandèmia, avui s'han donat 18 positius. El nombre de positius actius és de 242 persones. A planta hi ha 8 ingressats, a UCI 3, se suposa que tenen a 228 persones, el nombre de professionals positius són 3 i s'han donat 12 altes. 3 pacients que estaven a medicina interna, 6 pacients en seguiment UBAC i 3 professionals sanitaris. El dia de la Immaculada, dia 8 de desembre de 1911, es va presentar a Ferreries un himne, la lletra del qual va ser escrita pel primer caixer capellà que va tenir el poble l'any 1912, Bernardí Joanico. La regidora de Cultura, Maria Pons, va fer la presentació de l'acte que va ser introduït per Bep Cardona i presentat de manera extensa i ben documentada per Josep Manguant. És anecdòtic que la primera versió de l'himne de Ferreries tenia una connotació conservadora i estava escrita en català, la llengua que en aquella època defensaven i promovien els partits de dretes. Després d'uns anys de no cantar-se, just entrats als anys 80, es va recuperar cantat per una coral el dia de Pasqua. Coral que va dirigir Josep Manguant, en aquell temps rector de l'església de Sant Bartomeu de Ferreries. El mateix Manguant va fer una correcció de signe per substituir la part adoctrinadora i partidista per una lletra més inclusiva. Més tard, el poble fa revifar aquest himne i l'incorpora de manera popular a les seves festes i cada any es canta a l'entrega de la bandera del dissabte de la festa. Signe tenia un marcat ideològic clarament conservador, però suprimint la tercera estrofa quedava suavitzat i és així com es canta en l'actualitat. L'himne, que no és considerat oficial, sí que té un fort calat popular i és acceptat per la majoria de ferrierencs. Enric Cervera és un artista visual i multidisciplinari que ha editat 3 volums monogràfics, Faroletes, Sabates nàufragues i Paisatges de l'ànima. Ha realitzat també publicacions a diferents diaris i revistes. Cervera ha guanyat premis de fotografia, gravat i pintura i és fundador de Viribotis, des d'on realitza activitats artístiques i tallers creatius. És professor de gravat a TRAS, Centre d'Expressió Plàstica de Barcelona, des del 2013. I en aquests moments està exposant a la Sala del Roser de Ciutadella. Sempre és benvingut el fill pròdig que arriba a casa. Enric Cervera, en aquests moments estàs exposant a Ciutadella. Com és això d'exposar a casa teva? Mira, això és, és un repte perquè te poses en evidència amb el teu poble, diguéssim. És molt polit, feia anys que anava darrere de fer una exposició grossa a Roser. I ara per fi ja ha arribat i he fet aquesta selecció de feines, obres i sèries relacionades amb la mà dels darrers 7-8 anys i mira, ho he juntat tot amb aquesta exposició que es diu de la mà. Què més mos vols contar de la mà? De la mà, doncs, són... què us vull contar? Doncs són sèries que
darrere quasi totes hi ha un tema sobre les incerteses del medi ambient, del canvi climàtic, de la contaminació. També hi ha, jo sempre m'agrada dir, bueno, m'agrada, jo amb la tela, nice, la mà com a tela de fons per explicar altres coses, com la incertesa de la societat, o sigui, puc explicar moltes coses a partir de la mà, saps? M'agrada reflectir allà tot el que penso, el que veig o el que vull dir, saps? Molt bé, ens vols recordar quins dies i a quins horaris podem venir a veure l'exposició? Sí, esteu convidats a veure l'exposició fins l'11 de setembre, de dilluns a dissabte, de 10:30 a 1 i de 6 a 9 del capvespre. Jo la recomano. Pues molt bé, Enric, molt d'èxit en l'exposició i una abraçada. Moltes gràcies, que vagi molt bé. Adéu. Aquest divendres, dia 20 d'agost, serà estret de sortida del 9è Festival de Circ. Aquesta edició dona continuïtat en el treball realitzat durant 9 anys per l'equip de Circaos, a la vegada que es consolida com a entitat referent que promou les arts del circ a l'illa de Menorca. En aquesta edició, el festival està ubicat a la població de Mó, al Parc del Freginal els dies 21 i 22 i 28 i 29 d'agost i al Parc Rotxina, en el Port de Mó, els dies 20 i 27. Com ja és habitual, el festival compta amb un ampli ventall d'activitats, essent una de les principals els espectacles de circ. Els dies 26 i 27 tindran lloc a jornades professionals, espais de cultura comunitària, on en aquesta ocasió el focus de treball es posa en l'elaboració d'una guia de bones pràctiques. Compartir l'autèntic és un plaer. Hola Menorca, torna a ser divendres i tornem a fer una previsió per cap de setmana. I atenció, perquè si el cap de setmana passat vam estar immersos en una onada de calor, aquesta setmana després les temperatures es van regularitzar, van baixar, tornem a estar davant un cap de setmana en temperatures altes, ni molt menys com el cap de setmana passat, però sí que anaran pujant un poc més les temperatures. Mireu ja, anant per feina. Dissabte, un dia totalment assolellat a Menorca, amb temperatures màximes de 31 graus, mínimes de 22, déu-n'hi-do, les mínimes encara són nits tropicals, i es vent entre est i sud-est. En principi, fluix. Diumenge, pugen un poquet més les temperatures, 32 graus de màxima, enfront dels 22 de mínima, és a dir, que déu-n'hi-do ja, la temperatura puja i encara amb aquests vents d'est i nord-est, també, en principi, per diumenge, fluixos. Molt de sol i ja sí que es ve que quan caiguis que vespre podria ser que arribessin més nigulats a Menorca, nigulats alts. Dilluns entra un poquet de vent de nord, entrarà gregal, això farà baixar un poquet les temperatures, ens tornarem a quedar amb 29 de màxima i 23 de mínima, ja veus que les mínimes segueixen seguint altes. Aquest dia es vent bufarà amb un poquet més de força, sol, aquests intervals de nigulats. I atenció, perquè hi ha mapes que comencen a insinuar que podrien arribar les primeres tempestes d'estiu cap a dimarts, dimecres de la setmana que ve. Falten molts dies, ja ho veurem dilluns, quan faguem la previsió, ja sabrem segur si arriben o no aquestes tempestes, però de moment cap de setmana en temperatures altes. I un apunt, el sol ja es nota que va baixant, ja sabeu allò de que per la Mare de Déu d'agost a les 7 és fosc, diumenge de la setmana passada va ser la Mare de Déu d'agost, i perquè us fagueu una idea, doncs ara, durant aquest cap de setmana, el sol ja es posarà a Menorca a les 8:30 del capvespre, déu-n'hi-do, quasi una hora menys que el mes de juny. És a dir que, inevitablement, l'estiu va passant i ja estem a finals d'agost. Disfruteu molt del cap de setmana i us veiem.